Montnatura ha acollit este cap de setmana la 7a edició del Delta Breeding Festival, després de l'aturada de l'any passat. Aquesta edició presenta més d'un centenar de propostes, amb un ampli ventall d'activitats i tallers per a totes les edats, acompanyades d'una gran fira de productes i serveis per als ornitòlegs i per a la gent que gaudeix de la natura en general. El director de Territori de la Fundació Catalunya La Pedrera, Miquel Rafa, ens destaca els motius de fer el festival a un espai com és Montnatura. És un bon lloc, estem a mig de la llacuna de la Tancada, a l'abadia dels Alfacs, al Baix del Trabucador, i és un lloc, doncs, diguéssim, que estàs realment envoltat de la natura i dels ocells. El segon és que en aquests moments el Delta, primer, que és el millor lloc de tota Catalunya per veure ocells, i el millor moment de l'any, és quan hi ha la migració d'ocells que venen a la tardor, i per tant doncs, es poden veure moltes espècies. És un dels millors escenaris i moments per veure ocells arreu de Catalunya i, podríem dir, també de la Mediterrània. A més, és l'únic festival espanyol que destina el benefici econòmic de les entrades a l'Estudi i Conservació d'Ocells i Natura. Rafa ens detalla les projeccions d'enguany. Portem ja més de 20.000 euros recollits per projectes de conservació i enguany es destinarà a Kènia, amb un projecte de conservació de les aus i de les poblacions que viuen al voltant del llac Turkana perquè facin turisme ornitològic. El festival compta amb una graella de presentacions i conferències amb persones de renom en l'àmbit europeu. En paral·lel, s'ofereixen oportunitats excepcionals de visitar la llacuna de l'Alfacada i fer sortides amb vaixell a mar oberta per observar ocells. Per tant, una mescla de turisme, de natura i gastronòmic que ajuda a la temporada, tal com ho explica el director del Parc Natural del Delta, Francesc Vidal. L'ornitologia, el turisme ornitològic i bueno, hi ha un intercanvi de persones que venen aquí, que se coneixen, també empreses d'altres llocs que volen donar a conèixer els seus productes. I bé, durant aquests cap de setmana una mica llarg, doncs, també les empreses que ofereixen els serveis a tota la gent que ve, doncs, restaurants, cases rurals, etc., doncs, també estan plens i és una bona cosa també des del punt de vista econòmic del territori. Un dels participants que assisteix des de la primera edició ens comenta per què hi participa any rere any. Soc aficionat a l'ornitologia des de fa molts anys, també faig algun col·laboro amb els estudis i vinc de sempre des de la primera edició que es va fer, doncs he vingut cada any. Sempre i quan tinguem cura de respectar, perquè clar, aquí es concentra molta gent, però que tinguem cura de respectar l'entorn que envolta aquesta activitat. No? O sigui, fer-ho aquí és un joc fantàstic, perquè estem en un joc molt privilegiat, però sempre i quan els cotxes, les persones, la gent, no malmetem el Delta, no? Un equipament de la Fundació Catalunya La Pedrera, organitzadora del festival conjuntament amb Òrix i l'Institut Català d'Ornitologia, fan d'aquesta fira la més important del Mediterrani amb més d'un miler d'aficionats en cada edició.